Benvinguts a l'entrevista audiovisual. En aquesta ocasió parlarem d'una iniciativa a través d'internet, a través del Facebook, que s'anomena Cubella Solidari, i ho fem amb dues de les seves impulsores, administradores, l'Anna Márquez, gràcies per ser amb nosaltres. Bona tarda, gràcies a tu. I Beatriz Carrasco, gràcies per atendre'ns i benvinguda. Bona tarda. Bé, en primer lloc, què és això del Cubella Solidari, que és una pàgina de Facebook, oi? Què és exactament? El Cubella Solidari és un grup que va néixer fa aproximadament uns 5 anys. Va néixer una miqueta per casualitat, perquè jo anava pel carrer, anava veient andròmines que la gent tirava al carrer als costats dels contenedors, coses que eren totalment aprofitables. En aquell moment estàvem en una crisi important i llavors era allò de dir, ostres, aquestes coses que es poden aprofitar, realment és una llàstima que acabin en un contenidor quan se li pot donar un doble ús, i amb això que aconseguim? Aconseguim que no es deixin deixades al carrer, que la gent les pugui aprofitar, el tema del reciclatge, i una miqueta tot això, juntant tot això, vaig crear primer jo un grup de Facebook que es diu Cubella Solidari, que en principi era per aquesta funcionalitat, perquè la gent pogués intercanviar aquelles coses que encara podien tenir un ús aprofitable. I bé, la pàgina va començar el 2005 a rotllar, de seguida va començar a funcionar bastant bé. Vam tenir cada vegada més incorporacions de gent, més donacions, i a poc vam anar creixent de manera que es va necessitar una ajuda. Han passat diverses administradores per allà, han passat 2, la Sílvia i la Núria, i ara actualment en som 4, perquè el grup ha crescut exponencialment, són 2.522 persones avui en dia, i portem un control molt exhaustiu del grup, de què es dona, a qui es dona, perquè no se'n faci un abús, i llavors ho estem gestionant entre 4 persones, amb la Glòria, la Bea, la Sara, que ha sigut l'última en entrar, i jo mateixa. Per tant, la idea inicial és donar una segona vida a objectes que la gent pugui tenir a casa o roba, i aquests són el tipus de donacions que us aneu trobant? Sí, en principi es pot donar, tenim unes normes, perquè com tot en aquesta vida s'ha de normativitzar perquè funcioni bé, i el que tenim són les normes que es pot donar de tot, excepte medicaments i animals, o sigui, no es permet la donació d'animals, per això hi ha altres pàgines. Y en principio es eso. Sí, no, se ha dado de todo, desde neveras, lavadoras, ropa, juguetes. Sí. Generalmente donde hay más movimiento es con tema infantil, tema de ropa sobre todo, o juguetes, eso también se dona mucho. Básicamente es lo que dice mi compañera, que es dar una segunda vida a las cosas que aún se pueden aprovechar y que ya no las necesitas, pues que les amortitzi otro, no? I com funciona? Es diu Cubella Solidari, no sé si això també restringeix l'àmbit territorial. Bé, en principi es diu Cubella Solidari perquè la idea inicial era, a part de donar un aprofitament, poder ajudar aquelles persones que també estaven en situació vulnerable. Què va passar? Que en tant que el grup anava creixent, ens trobàvem que realment nosaltres no tenim eines, no tenim llistats de serveis socials, no tenim eines a l'abast per saber si realment aquelles persones són necessitades o no. Ens vam trobar algun cas que ens havien enganyat i llavors ho vam fer de manera que el funcionament de la pàgina vagi per un ordre, la gent ho demana, llavors en principi aquella cosa se l'emporta la primera persona que hagi comentat, si no s'emporta la segona, i va funcionant d'aquesta manera. El tema que em preguntaves, que m'he anat una miqueta de mare, el tema de Cubella Solidari, no? Sí, si restringeix només a Cubelles, també. En principi ho vam crear per Cubelles, però com veiem que anava creixent i creixent, ho hem restringit a la zona des de Sitges fins al Vendrell, més que res perquè les persones que donen hi hagi una proximitat a l'hora de recollir i entregar les coses que es van donant, no per res més. Si jo tinc, no sé, una tauleta de nit i la vull donar, com ho faig? Sí, bueno, en primer lugar tiene que estar en buen estado, quiero decir, no se aceptan que estén lo que tú cogerías, básicamente. Y simplemente, pues, o con fotos, sí, normalmente pues se agradece que haya una foto, se publica, tú mismo entras y das al nuevo mensaje en Facebook dentro del grupo, y nada, con la foto, pues una mínima descripción, en este caso sería una mesita de noche, pues sería genial que nos dijeras las medidas y tal, para saber los interesados que puedan haber, que si les cabe o no, vaya.
Y nada, simplemente pues respetar el orden. La gente empezará a comentar me interesa o me pongo en cola y es primero, segundo, en función de la hora de los comentarios i ja està, i sin más, simplemente. Tens un termini de temps o pots posar, teniu fins un parell de dies per recollir-ho? Claro, eso es un tema también del donante. Si es algo urgente, generalmente lo voluminoso suele ser urgente, porque si te cambias la nevera y vas a donar la nevera antigua, no puedes tener en tu sala una nevera una semana, ¿no? Entonces es un poco en función de lo que se dona, se priorizan unas formas u otras. Ahora lo que sí acabamos como de instalar como normativa de administración es que el plazo máximo de respuesta no puede superar las 24 horas. En caso de que tú publicas la mesita, yo te digo que me interesa, pero no me he puesto en contacto contigo antes de 24 horas, o tú conmigo y no ha habido respuesta, entonces pasarás al siguiente ya, directamente. Hay un margen de 24 horas porque entendemos que la gente no vive pegada a las redes, pero claro, también la comodidad del que quiere donar algo lo quiere sacar de su casa al final, no? I si algú vol fer aquesta donació però no vol donar a conèixer la seva identitat, és a dir, clar, al Facebook cadascú, cada usuari té un perfil que té una identitat concreta i que aleshores, si algú vol fer la donació i és de roba o el que sigui, o considera que és un tema delicat i no té ganes d'exposar-se públicament, així tot es pot fer? Habitualment fem que ho doni la persona, perquè la nostra intenció és que la pàgina sigui 100% transparent. Per això no deixem que s'esborrin comentaris ni deixem que s'esborrin publicacions. Perquè tenim per norma que les persones se'n puguin dur 2 coses al mes i això ho portem molt controlat i el que fem és que la persona mateixa dongui i una altra es posi en contacte a través de Messenger. Normalment les dades personals i per cada es fa a través de Messenger. El que sí, excepcionalment, jo alguna vegada he fet alguna persona gran que realment no sap desenvolupar amb les xarxes o així, excepcionalment m'ha dit mira, tinc això per donar i així, i ho he publicat jo en el seu nom. Però habitualment ha de ser la mateixa persona, perquè un tema de principi de transparència i que tothom sàpiga qui dona i qui rep. Per tant, doncs, el funcionament és has d'estar donat d'alta a Facebook i donar el teu nom real, ¿no? Lamentablemente, en este sentido, sí. Es lo que dice mi compañera, priorizamos muchísimo la transparencia porque, bueno, no queremos que se malinterprete nada, por lo tanto, si tú das algo a fulanito, yo no puedo mediar, o sea, controlaré, ¿no? Obviamente como administradora, pero no voy a intervenir en el sentido de yo te lo cojo y te lo doy, porque podría llevar a casos de malinterpretación, ¿no? Entonces, una transparencia total en el sentido de tú donas, yo recojo i todo claro. Nosotras controlamos. És a dir, com a administradores controleu el grup i com funciona, però no feu intermediació entre els qui... Lo que ha dicho mi compañera, puntualmente sí que podemos echar un cable si vemos que la persona no se acaba de aclarar y tal, pero es algo muy puntual y no se suele hacer. Nosaltres el que fem tenim un full d'Excel on anem apuntant qui dona, el dia que es dona i qui recull. D'aquesta manera controlem que la persona no s'emporti més de 2 coses al mes. Si hi ha una publicació que fa més de 48 hores que ningú l'ha demanat, doncs aquelles persones que ja s'han endut 2 coses, diem-ne que obrim el cupo perquè les puguin demanar. Però sempre prioritzem aquelles persones que no s'han endut encara res perquè el grup sigui plural i perquè tothom tingui les mateixes oportunitats. I quants intercanvis o donacions d'aquest tipus hi ha cada mes? Sabeu més o menys? Sí, doncs la mitjana aproximadament està entre 240, 250 donacions al mes. O sigui, és una pàgina que avui en dia funciona molt bé, jo quasi diria que és la que millor funciona ara de tots els voltants, que en van aparèixer unes quantes després de nosaltres, però funciona molt bé, la veritat és que sí. Perquè intercanvis us en trobeu també? Jo ho he comentat, però no sé si normalment hi ha la donació, però no sé si hi ha gent que... Intercanvis els hem deixat fer puntualment quan es canvia una cosa per altra igual. O sigui, si canviem un moble perquè, per exemple, jo tinc una taula molt gran i m'he canviat de pis i ara el menjador és més petit i necessito una taula més petita, doncs potser deixaríem aquest intercanvi. Però allò de pongo esto y cambio porque me ofrecéis, no. No, és una pàgina de donacions. I us heu trobat en alguna ocasió mals usos o algú que hagi abusat de la confiança o d'aquest sistema? Sí, lamentablemente sí. Hay gente que abusa de la buena voluntad de los demás
Y bueno, nosotras es que controlamos muchísimo en ese sentido, páginas de ventas, de Wallapop, de este tipo, o incluso en Facebook, que ahora hay el Market también. Y bueno, es que de hecho las han sido capaces de con el mismo perfil ponerlas en el Market de Facebook, por lo tanto ha salido casi al instante en esos casos. Y eso es expulsión directa, quiero decir, la gente dona con su mejor intención y con su voluntad para ayudar a los demás, ¿no? Para que ese producto tenga una vida útil. Si la va a querer vender, se gana el dinero el propietario inicial, no dijéramos. Entonces, en ese sentido, sí. Sí, després hem trobat també que feta la llei, feta la trampa, moltes persones que com només es poden fer 2 donacions per mes, doncs s'obren molts perfils de Facebook perquè d'aquesta manera doncs, poden rebre més. Llavors això ens fa que controlem moltíssim qui entra al grup, mirem el perfil, si fa poc que s'ha creat, si fa un mes que s'ha creat o 10 dies que s'ha creat el perfil, no el deixem entrar. O sigui, és una funció que realment ens ocupa molt de temps, no és una gestió fàcil, però la fem encantades i ahí estem, portem 5 anys i els que nos queden. Perquè per tal de poder accedir al grup ja prèviament s'ha demanat permís, ¿no? Això us serveix de filtre, entenc. Sí, claro, tienes que responder las preguntas iniciales con un mínimo de... O sea, con sobretot molt important contestar que sí, que et compromets a llegir la normativa, perquè tenim una normativa potser una mica estricta, però gràcies a això funcionem bé i no... controlem les petites cosetes aquestes que deies tu dels malusos, però sí, és un compromís que has de sí o sí contestar la pregunta que et compromets a llegir la normativa. I abans heu comentat que s'ha anat imitant aquest model, no sé si dins de Facebook o fins i tot més enllà, fins on arriba l'interès per aquest tipus de sistema? S'han creat diversos grups al voltant, hi ha un per Cunit, a Tarragona, a l'Arboç, a Canyelles, al Vendrell. Alguns d'ells, en veure que nosaltres funcionàvem també, ens han demanat poder copiar la nostra normativa, com va ser el cas de Canyelles, que els agraïm molt que ens haguessin demanat aquest permís. I després hi ha uns altres grups que, si bé són així també de donacions, no funcionen ben bé com nosaltres. Són les pròpies administradores les que van a recollir les coses i després, en funció de qui ho necessita o no, és un sistema totalment diferent al nostre. Elles, diguem-ne, que seleccionen més a qui li donen i a qui no. Nosaltres és més un tema de transparència, per un ordre escrupolós i sempre i quan no s'hagin endut més del que s'han d'endur del mes. Són iniciatives totes, però com la vostra entenc a títol particular, és a dir, no hi ha cap institució o organització al darrere. No, que nosaltres sapiguem, no. Però s'han posat en contacte mai alguna organització, alguna institució que hagi posat interès en com funciona? A nivell municipal i a nivell supramunicipal, cap. I heu pensat mai, però, pel vostre compte, anar més enllà? És a dir, fora del Facebook, anar una mica més enllà, organitzar algun altre tipus de... No, fora de Facebook no, perquè nosaltres ja hem dit que és un grup totalment altruista i fora d'enllà, si haguéssim de sortir, seria per anar a mercats de segona mà i aquesta no és la nostra política de grup. Sí que és cert que fa poc a mi m'està rondant una cosa pel cap, que inclús encara no l'he comentat amb elles, que és que fa poc Facebook ha posat a disposició unes noves pestanyes que es diuen Programa de Mentors, que funcionen perquè hi ha persones que voluntàriament s'ofereixen per poder parlar d'un tema i llavors gent necessitada, si vol parlar d'aquell tema i tenir una visió objectiva d'un problema que tingui amb algú que no coneix, doncs pot fer servir aquest programa de mentors. És una cosa que, com dic, l'estic dient ara en directe, amb elles encara no els he comentat, però penso que podria enriquir una miqueta el que era el funcionament de la pàgina, perquè més enllà de les donacions, també hi ha gent amb problemes i si hi ha gent que voluntàriament es pot oferir a parlar tot el que sigui altruista, és genial. Si hi ha algú interessat en col·laborar amb vosaltres com a administrador o a fer-vos alguna de les gestions més fàcils, com ho pot fer? Com puc contactar amb vosaltres? Bueno, ahora de hecho somos 4, el último fichaje lo tuvimos poco antes de Navidad, ¿no? Sara llegó entre septiembre y diciembre, no te sé decir exactamente, y lo vamos haciendo en función del volumen de trabajo. A ver, esto es lo que decía mi compañera, es algo muy sacrificado realmente porque no nos dedicamos exclusivamente a eso, cada uno tiene su vida, su trabajo, su familia, lo que sea, y hay que dedicar un poco tiempo a todo, ¿no? Entonces sería básicamente a través de redes todo. No,
Sí, en principi ara la nostra manera de gestionar-nos és portem un mes cada una, per tant ens anem rotant cada 4 mesos ens torna a tocar, i independent d'això tenim un grup de WhatsApp en el que contínuament estem parlant tot el dia del que ens trobem, com ho gestionem, etc. Per tant, ara de moment no necessitem ningú més que ens ajudi perquè contra més siguem... Claro, hay que volver a explicar... A l'hora de decidir és una mica més complicat, sí. Hay que volver a explicar el funcionamiento, ponernos todas de acuerdo, al final... No es no es que yo haga lo que me dé la gana, sino todo es súper consensuado entre todas y claro, a cuantas más somos, más cuesta organizarse y al final es que nos apañamos bastante bien, es decir, es un mes cada una, sí que es cierto que es mucho curro, dicho así un poco brusco, pero con 4 horas estamos genial. Con 3 íbamos ya un poco apuradas, decidimos hacer el nuevo fichaje y ahora estupendo. Así que de momento, si hubiera algún interesado y nos quiere enviar un privado, pues genial, lo tendríamos en cuenta. En el grupo ya saben quién somos las administradoras y bienvenido sea y lo tenemos en cuenta pues por si en algún momento volviéramos a tener ese ahogo de aquel entonces, pues poder contar con la ayuda de alguien más. Pero así, de momento... Estamos saliendo del pas. De totes maneres, hi ha persones dintre del grup que esporàdicament ens fan col·laboracions. O sigui, quan, escolta, mira, que aquesta persona doncs, ha comentat i jo vaig veure que ahir s'havia endut alguna cosa i ja no li toca, no? O sigui, de vegades per privat també ens comenten coses d'això i, ostres, doncs gràcies, no? Ho mirem. Sí, no, la veritat que hi ha usuaris. Molt bé, doncs ja per acabar, si voleu animar a la gent a participar d'aquest grup o fer-ne ús, endavant, no sé què és el que li diu a algú perquè s'animi i es llenci a fer ús també del Cubella Solidari. Bueno, pues que no hay que estar en un estado de necesidad extrema, quiero decir, si a ti te interesa esa mesita de noche, nadie te va a cuestionar cuánto es tu nómina, ¿no? Explica tus ingresos, tanto como para donar como para pedir, nadie juzga a nadie, además eso está muy mirado, no permitimos comentarios polémicos o que puedan juzgar a alguien. Y es tanto para donar como para pedir, es decir, si le sobra algo en casa, ese es su grupo, puede donarlo ahí, pero incluso si necesita algo, que entre también, a ver, y que no se le va a cuestionar nada, salga lo que salga, que se interese y que lo recoja sin ningún problema, ¿no? I a més puntualitzar que també en facin ús, perquè amb això minimitzem els residus a la via pública, aconseguim una miqueta posar el nostre granet de sorra en el medi ambient i que la gent pugui anar tenint un ús favorable a aquesta pàgina i ja està. Doncs Anna Márquez i Beatriz Carrasco, gràcies per ser amb nosaltres. I sobretot puntualitzar les altres nostres companyes, la Glòria i la Sara, que no han pogut estar avui aquí, però que també estan amb nosaltres encara que no estiguin presencialment. Doncs moltíssimes gràcies. A vosaltres. Doncs fins aquí, avui hem conegut més detalls del Cubella Solidari, aquest grup, aquesta pàgina de Facebook en què es fan donacions entre usuaris i de manera privada, però que es pot observar de manera pública també a través del Facebook, i hem conegut aquesta iniciativa amb aquests valors d'intercanvi, de reutilització i d'intentar que no hi hagi tants residus tampoc a la via pública. I d'aquesta manera hem conegut aquesta iniciativa avui del Cubella Solidari. Gràcies i ens trobem amb la propera entrevista.